Bona nit i bons senyors que heu vingut ací. Bona nit, bones senyores, que bé esteu ací. Oblideu-vos dels problemes, Us donen la benvinguda, deixeu en casa les penes. la il·lusió no està perduda. Hem posat colors a l'aire, En deixar la lluna fresca, hem creat un espectacle. han actuat a l'orquestra. Els instruments es barallen, A mi em pareix que ja ballen. s'ha oblidat de l'afinació. Si s'escapa alguna nota, potser siga la tarota. O també pot ser el Cabota, qui ha fet aquesta composició. Benvinguts tots al teatre, hem vist que som més de 4. Che, quina meravella, Quina olor a canella, comença el triquilisó.